Hola a totes i a tots. Amb aquest vídeo volem iniciar un cicle d'explicacions i de valoracions de les decisions que prenem als plens municipals de l'Ajuntament, el màxim òrgan de decisió on tots els regidors i totes les regidores hi formem part. I ahir va ser un dia molt important perquè vam aprovar la dotació econòmica del Pacte de Ciutat. El Pacte de Ciutat és l'instrument amb el qual ens vam dotar el juliol de l'any passat, tot just quan la pandèmia encara estava en plena ebullició, per recuperar la nostra ciutat a nivell social i a nivell econòmic. Ahir, en el ple, vam incorporar la dotació econòmica, com deia, d'aquest pacte, que seran 8 milions d'euros en el pressupost municipal. Aquests 8 milions d'euros tenen diferents fons de finançament, unes les pròpies del pressupost 2021, unes altres fons extraordinàries d'altres administracions i unes terceres fons de finançament derivades de l'utilització dels romanents de tesoreria que l'Estat, finalment, després de molt negociar, ens va deixar als municipis utilitzar a partir del 20 d'octubre de l'any passat. Com deia, la distribució d'aquests 8 milions d'euros anirà distribuïda de la següent manera. 1.400.000 euros per contractació i per programes de plans d'ocupació per a la gent vulnerable de la nostra ciutat. Gairebé 3 milions d'euros adreçats a garantir els drets bàsics de ciutadania, com l'alimentació, els subministraments, ajuts específics a l'habitatge o a l'àmbit de l'educació. 3.600.000 euros per la reactivació econòmica, amb ajuts directes als sectors més desfavorits, com per exemple la restauració o l'àmbit dels esports, també per pacificació de carrers, moneda local o marketplace, tot adreçat a la revitalització, com deia, del sector d'activitat econòmica de la nostra ciutat. I per últim, més de 500.000 d'euros per nous usos de la nostra ciutat en l'àmbit de l'espai públic, en els equipaments, i adreçats a les millores de les zones verdes, de la via pública i dels equipaments. Aquest pacte és el fruit del treball de moltíssimes persones, de moltíssimes entitats, dels sectors de l'àmbit econòmic, tant sindicats com patronals, com l'àmbit comercial, i també fruit del treball de tot el govern i de tota l'oposició. És un esforç important per la millora de la nostra ciutat, un esforç necessari per contribuir en aquests moments difícils a la millora de la nostra quotidianitat i sobretot per fer front a les conseqüències que aquesta pandèmia ens està deixant. Us deixo amb el primer tinent d'alcalde, l'Oriol Bossa, que ens explicarà altres punts importants del ple que es van aprovar ahir. En el ple de febrer també hem aprovat la modificació del contracte del servei de neteja viària i recollida de residus, una modificació que es deu primer a una diagnosi que el servei necessitava unes millores evidents i després una modificació que vol fer front a uns reptes de futur que ara la ciutat ja està patint. Els efectes de la pandèmia que han suposat un canvi d'hàbits en el consum a les llars de Sant Feliu i que han generat un increment de les fraccions de recollida, el plàstic, el cartró, ha més incrementat molt el seu volum de generació i també vol fer front a l'augment de generació dels voluminosos en via pública. També ens estem anticipant a les obres del soterrament. Les obres del soterrament tindran un impacte en el servei. L'efecte trinxera que provocarà les obres del soterrament ens farà replantejar rutes i distribuir de manera diferent diferents contenidors de la ciutat i això ho estem preveient. Finalment, ens estem anticipant al Premet 25, la política de reducció de residus de l'àrea metropolitana que ens fa ser més proactius en la millora de la recollida de residus i finalment volem fer front també al pla local de residus. Per totes aquestes qüestions vam prendre una decisió de profunditat i és millorar el contracte d'aquest servei tan essencial per a la ciutat. Vam aprovar al ple municipal l'adhesió al Consorci de Salut i Social de Catalunya i creiem que és un pas important per tal de posar en valor la tasca de cures i l'atenció a les persones més vulnerables, com pot ser la gent gran o la gent en situació de dependència. Creiem que aquesta adhesió és d'interès públic
perquè l'expertesa que ens pot oferir el Consorci, tant en l'àmbit de salut com sanitari, ens pot oferir un gran catàleg de recursos de cara als nostres serveis municipals. A més d'això, creiem que l'interès de la gestió del servei d'atenció domiciliària serà clau per poder propiciar un canvi de model en la gestió del SAT, en el qual puguem propiciar més proximitat i on la persona quedi al centre de l'atenció.